germanes i germans estimats, mai en la vida hauria pensat passar entre vosaltres i descobrir uns rostres somrients, contents, feliços i acceptar amb tanta joia una benedicció del Senyor. Jesús digué tot menjant: us ho dic amb tota veritat, un de vosaltres em trairà. El sentit profund de la vida de Jesús, de la seva mort, de la seva resurrecció, dona sentit a la nostra vida. Reunidos en este Domingo de Ramos, que la Semana Santa que iniciamos nos haga crecer en la fe,